aquesta setmana el teu rotllo amb l'exhumació d'aquest any, les teves visites al cementiri. La incineració! Això és el que l'Església hauria de fer, no tot aquest procediment. Aquí de nosaltres es deixaria cremar, Ningú? Ben aviat et refereix a alguns rumors en concret. Ah, jo no faig cap cas als rumors, Duda. Resulta que només era un cas de ridícul de merda de conducció alcohòlica al típic atòpic. Jo resava perquè fos només un rumor, un safareig malintencionats.